Hola, som la Marta i la Núria de la Fundació Maria Reventós. A la Fundació tenim diversos projectes, un dels quals són projectes residencials per dones, concretament per mares amb infants a càrrec. Tenim projectes residencials de molta intensitat educativa, on les dones i els seus infants de 0 a 3 anys tenen acompanyament educatiu, socioeducatiu, moltes hores al dia, per la millora de la seva autonomia i el seu empoderament. També pisos de suport a Barcelona, a Santa Coloma de Gramenet, i tot cercant en aquests habitatges aquest acompanyament que els permeti trobar una millor situació, empoderar-se i construir itineraris segurs i de confiança per elles i pels seus fills. I per una altra banda tenim projectes també comunitaris als dos territoris. Aquí a Barcelona fa poquet que estem al territori de Gràcia, al carrer Argentona número 14, i allà tenim 3 projectes diferents. Un espai familiar, que es diu La Branca, la Trena, que és un espai de participació per dones, i Prisma, que és un espai de salut i benestar emocional. I a Santa Coloma de Gramenet tenim un espai també que és l'Espai Banús, on tenim projectes com el que tenim aquí avui, que és un projecte de costura que es diu Les Desbordades, en el que treballem diferents habilitats i aconseguim que les dones puguin generar xarxa, ampliar-la i trobar diferents oportunitats.